El foraster conegut, de Truman Capote. Traducció al català de Xavier Pàmies. «Escolta, Viula», va dir la vella dama, «abans de sortir vine arreglant-me els coixins, que aquest balancí és incomodíssim». «Ara vinc, senyora». La vella dama va deixar anar un gran sospir, va agafar el diari i va passar els primers fulls fins a arribar a la secció de societat, o a les notes socials més aviat, perquè a Collinsville no hi havia vida de societat pròpiament dita. «Aviam», va dir, mentre es posava bé el nas prominent les ulleres de muntura de banya. «El senyor Jancy Bates i muller van a Mobile a visitar uns parents. Què té d'especial? La gent no para de visitar-se», va reflexionar en veu alta. Va passar a les necrològiques, la lectura de les quals li proporcionava sempre un plaer sòrdid. Un dia darrere l'altre, les persones que havia conegut al llarg de tota la vida, els homes i les dones amb qui havia crescut, s'anaven morint. Se sentia orgullosa de ser encara viva mentre ells jaien freds i encarcarats a la tomba. La Viula va entrar a l'habitació i es va acostar al balancí on la vella dama llegia el diari. Va treure-li els coixins de darrere la ronyonada, els va estufar i els hi va tornar a posar al lloc. «Molt millor, Viula, gràcies. Sempre em ve dolor en aquesta època de l'any. És molt molest i no hi pots fer res, res». La Viula va assentir amb un gest compassiu. «Ja ho sé, senyora, ja sé què és. Jo tenia un oncle que va estar a punt de morir-ne». «Ara he vist el diari, Viula, que en Bill Larson s'ha mort. És estrany que ningú m'hagi trucat ni me n'hagi dit res. Havia sigut amic meu, Viula, un bon amic meu». Va sentir emmorrieria, donant a entendre que havia sigut un admirador més de la seva legió d'admiradors imaginaris. «Ui», va dir la Viula, després d'haver donat un cop d'ull al gran rellotge de peu. «Ja és hora que vagi a cal metge a buscar-li la medecina. No es bellugui, que torno de seguida». Va travessar el llindar de l'habitació i 5 minuts més tard la vella dama sentia el cop de porta de la porta de l'entrada. Va tornar a mirar-se el diari per sobre. Va fer un esforç per interessar-se per l'editorial i també va començar l'article sobre el projecte de la nova fàbrica de mobles. Però una força magnètica irresistible la feia tornar a les necrològiques. Va llegir-se-les de cap a cap un parell o 3 de vegades. Sí, els havia conegut tots. Va posar els ulls en el foc viu de flama vermella i blava que cremava la llar. Quantes vegades havia reposat la vista en aquella llar de foc? Quants matins freds d'hivern havien retirat els seus llampants edredons de retalls per llevar-se, travessar de puntetes el terra glaçat i fer-hi foc laboriosament. Una infinitat. Tota la vida havia viscut en aquella casa del carrer principal, igual que el seu pare i el pare del seu pare. Havien sigut uns pioners i se sentia orgullosa de les seves arrels. Tot allò, però, pertanyia al passat. La mare i el pare eren morts i les amistats de tota la vida anaven traspassant l'una darrere l'altra pràcticament inadvertides. Quasi ningú feia la reflexió que es tractava del trànsit d'una mena de dinastia, d'una dinastia de l'aristocràcia del sud, del camp, dels pobles, de ciutat. Es morien a la nit, quan aquella força invisible i forastera bufava i apagava la diminuta flama de la seva vida. Van retirar-se el diari de la falda i va tancar els ulls. La calor i l'enxuament de l'habitació li van fer venir son. Quan estava a punt de dormir-se, però, la va despertar el rellotge de peu tocant l'hora en punt. 1/4, 2/4, 3/4, 4/4... Va aixecar la vista amb un petit sobresalt.
Havia notat que a l'habitació hi havia algú a part d'ella. Va allargar la mà per agafar les ulleres. Se les va posar i va recórrer l'habitació amb la mirada. No semblava haver-hi res estrany. Hi havia una quietud molt gran. Ni tan sols se sentia remor de cotxes passant pel carrer. Finalment va centrar la vista, però, i el va veure. El tenia davant mateix, dret. No va poder contenir una exclamació ofegada. «Ah», va dir, «no l'havia conegut». «Que sap qui sóc?», va dir el jove distingit. «Té una cara que em sona», va dir la vella dama amb una veu serena tenyida de sorpresa. «No em ve de nou», va dir el jove distingit amb eloqüència. «Jo a vostè la conec molt bé. Recordo que una vegada la vaig veure quan era petita, quan encara era una criatura. Se'n recorda de quan vaig venir a visitar la seva mare?» La vella dama el va mirar amb deteniment. «No, no me'n recordo, però vostè no pot haver conegut la meva mare perquè és molt jove. Jo sóc gran. La meva mare es va morir abans que vostè nasqués». «Ui, no, s'equivoca. Recordo la seva mare molt bé. Era una dona molt entenimentada. Vostè hi té una mica de retirada. El nas, els ulls i els mateixos cabells blancs totes dues. És ben interessant». El jove va baixar la vista cap a ella. Tenia els ulls negres i uns llavis molt vermells, quasi com si els portés pintats. La vella dama el va trobar captivador i s'hi va sentir atreta. «Ara el recordo. Sí, és veritat, jo era molt petita, però recordo que una nit em va venir a despertar molt tard. La nit», va dir i va deixar anar una exclamació continguda mentre l'espurneig d'una revelació esgarrifosa li il·luminava els ulls. «La nit que la meva mare es va morir». «Ni més ni menys. Déu-n'hi-do quina memòria que té, sent tan gran com és», va dir, remarcant deliberadament les últimes paraules. «Però segur que també em recorda de moltes altres vegades que hem vingut després. La nit que el seu pare va traspassar, i una infinitat més». «Doncs sí, jo l'he vist a vostè moltes vegades i vostè a mi. Però és ara, en aquest moment, que m'hauria hagut de reconèixer. Justament l'altre dia a la nit vaig parlar amb un vell amic seu, en Bill Larson». La vella dama es va tornar blanca com la paret i es va quedar mirant el jove a la cara sense poder apartar-ne els ulls. No volia que la toqués. Mentre no la toqués, estaria tranquil·la. Al final va dir amb veu cavernosa: «Així, vostè deu ser...» «Vinga, senyora meva», va interrompre el foraster, «no fem el ronsa. No patirà. De fet, és una sensació bastant agradable». Ella es va aferrar als braços del balancí i va començar a gronxar-se frenèticament. «Vagi-se'n», va dir amb un xiu-xiueig ronc. «No se m'acosti, no em toqui. Encara no he viscut prou. No és just, no se m'acosti, li prego». «Ui, senyora», va dir rient el jove distingit, «s'està comportant com una criatura que està a punt de prendre oli de ricí. Li asseguro que no és gens desagradable. Va, vingui, acosti-se'm, permeti'm que li faci un petó al front. No sentirà gens de dolor, se sentirà relaxada i descansada. Serà com si s'adormís». La vella dama es va enretirar tan enrere del balancí com va poder. Tenia els llavis pintats de vermell d'ell cada vegada més a prop. Va voler cridar, però amb prou feines podia respirar. No se li havia acudit que pogués ser d'aquella manera. Va arraulir-se contra els racons inferiors del balancí i va aixafar la cara contra un dels coixins de darrere. El jove era fort i ella va notar com li tibava el coixí per prendre-li. Aquella cara, aquells llavis petoners, aquells ulls amorosos, era com la caricatura d'un amant. La vella dama va sentir un cop de porta i va cridar tan fort com va poder: «Viu-la! Viu-la! Viu-la!» Va sentir un trepig atrafegat i es va treure el coixí de la cara. La criada negra la mirava. «Què té, senyora? Què li passa? Vol que cridi el metge?»
On és? Qui, senyora? Què vol dir? Era aquí, l'he vist, se'm volia emportar. Ai, Viola, et juro que era aquí. Va, senyora, ha tornat a tenir un malson. Els ulls de la vella dama van perdre la seva lluïssor nerviosa i van deixar de mirar la confosa Viola. El foc de la llar moria de mica en mica i les últimes flames hi ballaven melindroses. Un malson, aquesta vegada no ho sé pas. Heu escoltat El foraster conegut, de Truman Capote. Traducció al català de Xavier Pàmies.